Jo no camino, és la terra que em caminen les alzines, els líquens i les pedres em caminen. Em camina tot el cel sobre l'esquena, sobre el cap, em camina sota els peus, sota el cor i la mirada, i jo no sóc. El temps. Què és el temps? El nostre rellotge, el nostre calendari, els segons, els minuts, les hores, els dies, les setmanes, els mesos, els anys, les dècades, els segles. El temps és infinit. Caminaré per les teulades dels meus veïns. No caminaré per les esglésies. No caminaré per les carreteres ni les voreres. Caminar, caminar. Eternament tornaré a caminar. Caminaré pel paradís que m'espera. Caminaré sobre les meves pròpies cendres. Caminar. Caminar. Encara que no ho creguis, sento neguit després de dir aquest mot, perquè és un mot que no prodigo gaire, però el tinc viu. Jo visc sols per l'amor. Es veu que un petó et resta 3 minuts de vida per les palpitacions que provoquen el ritme cardíac. És a dir, 30 petons, 90 minuts. Un any menys de vida equivaldria a haver rebut 525.600 petons. No sé pas, jo ja seria morta.